cost del tractament de residus pujarà. Per a la majoria de municipis de la comarca, l'increment serà de 5,8 euros al 2017 per tona de resta portada al centre de gestió. Des del Consorci de Residus es demana als ajuntaments que ho tinguin en compte a l'hora de redactar les ordenances fiscals i els pressupostos per l'any que ve. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha classificat brillantment per a la segona fase de l'Eurocup, disputada fins ahir a Nàpols. El conjunt agarenc ha acabat segon del seu grup amb un balanç de dues victòries i una derrota. L'altre equip classificat és el Posillipo italià. L'àrea olímpica podria acollir la següent eliminatòria del 28 al 30 d'octubre. El cantautor nord-americà Rufus Wainwright ha portat al Teatre Auditori de Sant Cugat l'espectacle Solo Show, que recull en format acústic els èxits de la seva carrera i del seu últim treball, Sonets. El concert amb entrades exaurides des de feia més d'un mes forma part del Temporada Alta. Què tal? Bona tarda. El tractament dels residus s'encarirà prop de 6 euros per tona l'any vinent. Per aquest motiu, des del Consorci de Residus del Vallès Occidental es demana als ajuntaments que ho tinguin en compte a l'hora de redactar les ordenances fiscals i els pressupostos per l'any vinent. El cost del tractament de residus pujarà en els propers anys. Per la majoria de municipis del Vallès Occidental, l'increment serà de 5,8 euros el 2017 per tona de resta portada al centre de gestió, al CTR de Collcardús. Aquest preu, però, anirà augmentant durant els propers exercicis. Per aquest motiu, des del Consorci de Residus de la Comarca, es demana als ajuntaments que ho tinguin en compte a l'hora de redactar les ordenances fiscals i els pressupostos per l'any que ve. La pujada del cost es deu a diferents motius. D'una banda, per l'increment del cànon de l'Agència de Residus de Catalunya. Aquesta mesura s'enmarca en una política que penalitza els residus que van als dipòsits controlats. En 4 anys es preveu que la tona entrada al dipòsit, només de cànon, augmenti en 28 euros. D'altra banda, els preus de tractament de la fracció orgànica a la planta de compostatge i biometanització de Can Barba també s'incrementaran per l'impacte del cànon. A més, es dona el cas que la generació de residus està creixent a la comarca i això també comportarà majors costos per als municipis perquè portaran més tones als centres de tractament. El 2015 la fracció resta va augmentar gairebé un 3,5% i les dades provisionals apunten que aquest 2016 es produirà un increment de més del 3%. Això suposarà unes 5.000 tones més a tota la comarca. Finalment, encara hi hauria un altre factor que podria afectar les despeses del tractament i que té a veure amb els preus de contracte que el Consorci té amb els diferents concessionaris dels serveis. Canviem de tema. La primera sessió del Parlament Ciutadà de Terrassa serà el proper 21 de gener. Un taller debat aquest dissabte al Centre Cívic President Macià ha servit per crear el nou organisme de participació nascut de l'apoderament de la ciutadania. Aquest cap de setmana ha començat a caminar al Parlament Ciutadà de Terrassa, un nou espai de debat dels agarencs. El tret de sortida ha estat un taller debat al Centre Cívic President Macià, convocat pel Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana. La primera convocatòria oficial del Parlament Ciutadà de Terrassa serà el proper 21 de gener. La jornada ha començat amb una xerrada d'Itziar González, impulsora de la idea del Parlament Ciutadà a Catalunya. En el seu discurs, González ha parlat dels nous espais que crea la ciutadania i que el Parlament Ciutadà ha de ser un lloc per la paraula i l'exposició d'idees. Així mateix, s'ha expressat des del Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana. Se puede ir modificando, ampliando y mejorando en cualquier momento y se entiende que el documento de bases tiene que ser un documento abierto. Nos siguen faltando instrumentos de encuentro ciudadano, de participación, de reflexión colectiva, de expresión de qué es lo que se quiere. Es la construcción de un espacio que en ningún caso pretende entrar en política representativa. Després de la intervenció d'Itziar González, la quarantena de persones que han assistit al taller s'han dividit en grups de treball per debatre els documents fundacionals del Parlament Ciutadà i acordar, entre altres, quina és la seva composició o quins sistemes es creen per convocar-lo. El document final no ha quedat tancat i per aquest motiu s'ha creat una comissió de treball que redactarà una proposta final que s'admetrà a debat el 19 de novembre en un nou taller debat. Entre el públic assistent s'han vist cares conegudes com antics càrrecs electes de l'Ajuntament de Terrassa, així com també Ramon Clariana, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa.
Pàgina política, Miquel Iceta va ser reelegit aquest dissabte primer secretari del PSC després d'imposar-se a l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, amb el 54% dels vots dels militants. Per la seva banda, Parlon va obtenir el 46% dels sufragis. Prop de 18.000 militants del PSC i de la Joventut Socialista de Catalunya estaven cridats a votar en els 135 punts de votació habilitats a tot Catalunya. Unes 700 persones havien sol·licitat votar de forma telemàtica. Les diferents seus del partit de la comarca, com la que podem veure de Sant Cugat i també la de Terrassa, van obrir aquest dissabte les seves portes perquè la militància pogués donar el seu vot en aquestes primàries del Partit dels Socialistes de Catalunya. Miquel Iceta, de 56 anys, ja es va fer càrrec del PSC el juny del 2014, després de la dimissió del terrassenc Pere Navarro. Aquest dissabte s'ha tornat a fer a la plaça Lluís Companys de Terrassa l'acte d'homenatge al que va ser president de la Generalitat Lluís Companys, coincidint amb els 76 anys del seu afusellament. El diputat Marc Sangles ha estat el convidat d'aquest any i ha avançat que el Parlament aprovarà una llei per anul·lar els judicis sumaríssims del franquisme. Esquerra Republicana de Terrassa i les seves joventuts han tornat a homenatjar Lluís Companys en el 76è aniversari del seu afusellament a mans del règim franquista. Un any més, l'homenatge s'ha fet al monument que hi ha a la plaça Lluís Companys de Terrassa. L'acte, que ha durat 25 minuts, ha començat amb un concert de guitarra a càrrec de Toni Marbà. 15 minuts després, han pres la paraula el portaveu de la JERC a Terrassa, Oriol Guerrero, i Marc Sangles, diputat d'Esquerra Republicana al Parlament. S'ha recordat la figura de Companys com l'únic president escollit democràticament i assassinat per un règim totalitari a tota la història d'Europa. Les crítiques al govern espanyol tampoc s'han fet esperar i, de fet, el diputat ha avançat que aquesta setmana el Parlament aprovarà la llei que anul·larà els judicis sumaríssims del franquisme com una mostra més de desconnexió de Catalunya respecte a l'estat espanyol. L'acte d'avui també és un reconeixement d'aquesta gent que va haver de marxar del país fruit de la persecució política. El franquisme sociològic segueix existint i ho porten a l'ADN, és a dir, ens sembla, i és la mostració més clara, és que cada vegada que el govern de la Generalitat ha intentat qualsevol via d'acord, hem anat 14 vegades o hem fet 14 propostes al govern de l'estat de negociació política sobre el que hauria de ser el referèndum, la postura de l'Estat ha sigut la mateixa. No, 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 no. Com ja és tradició, la 60ena de persones que han assistit a l'homenatge han acabat cantant l'himne nacional de Catalunya. La Policia Municipal de Terrassa ha editat per primer cop un calendari solidari. Un total d'11 entitats també han col·laborat a la seva creació perquè els col·lectius Pallapupes i Te Visito, Te Felicito en surtin beneficiades. El lema del calendari és poc freqüents però no invisibles. La Policia Municipal de Terrassa ha presentat la primera edició del calendari solidari. Tots els beneficis de les vendes aniran a les entitats Pallapupes i Te Visito, Te Felicito. La presentació del calendari solidari s'ha fet a la sala 24 dels cinemes del Parc Vallès, un espai prou ampli com per acollir les desenes de persones que hi han assistit, a més del cos de la Policia Municipal i representants de l'Ajuntament. La idea original del calendari solidari va sorgir fa uns mesos d'un grup d'agents de la Policia Municipal. La implicació del cos es va ampliar ràpidament a una desena d'entitats que també es van adherir al projecte. Entre elles hi ha l'Associació Sant Filipó Barcelona, Todos contra la Histiocitosis o l'Associació de Diabètics de Catalunya, entre altres. En total, han estat 11 entitats i 18 nens i nenes que s'han implicat en la creació del calendari solidari. Va començar una conversa a l'ascensor. A l'ascensor van trobar-nos dos companys, un que tenia ja una idea de fer un dia un calendari i a mi que m'agrada la fotografia, doncs mira, aquí va començar tot. Molt emocionant, molts nervis fins a última hora i bueno, molt content. Per nosaltres i sobretot pels nens, els participants. S'ho han passat molt bé, han ajudat en tot, una col·laboració fantàstica. A l'acte hi han intervingut Antoni Flores, l'intendent major de la Policia Municipal de Terrassa, Belén Zafra, fundadora de l'Associació Sant Filipó i que ha parlat en nom de totes les entitats que han col·laborat en el calendari, i finalment l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart.
Les fotografies del calendari mostren imatges de la policia municipal i de diferents nens i nenes de les entitats col·laboradores en escenes divertides amb un gran protagonista, un osset trapella, que es dedica a fer moltes malifetes. El lema del calendari és «poc freqüents, però no invisibles», en referència a les malalties que pateixen les persones que apareixen en el calendari. Al final de l'acte s'han començat a vendre els calendaris que es poden comprar a diferents punts de Terrassa, com la Masia Freixa, la Policia Municipal, l'Escola Bressol Pessigolles, la botiga Somnis de Sucre, Toy Planet, la llibreria Pablo, Ciclos Morenito i Bar La Penya. Properament també es podrà fer a través del web de Pallapupes. En ocasió del calendari s'ha creat una etiqueta especial per a les xarxes socials i que poden fer servir totes les persones que han comprat un calendari solidari i que comparteixin una fotografia. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha classificat de forma brillant per a la segona fase de l'Eurocup, disputada fins ahir a Nàpols. El conjunt de Didac Covacho ha acabat segon en el seu grup amb un balanç de dues victòries i una derrota. L'altre equip classificat és el Posillipo italià. Els agrencs van debutar divendres al vespre amb un important triomf contra el Kinev Kirishi rus per 11-7. Els de Corbacho van anar de menys a més i un parcial de 4-0 en el tercer quart va ser clau per sumar els primers 3 punts de la competició. Dissabte, contra els anfitrions, el Club Natació Terrassa va perdre per 8-7. En aquesta ocasió, els agarencs no van poder conservar l'avantatge inicial i un parcial de 4-1 en el tercer quart els va condemnar. Tot i això, van reaccionar i a punt van estar d'empatar el partit. Amb aquesta derrota, els de Corbacho estaven obligats a superar ahir el Potsdam alemany. No van fallar i van guanyar 8-14. El tècnic agarenc destaca el grau de maduresa que està agafant el seu equip. L'objectiu és ara passar a la segona fase de l'Eurocup, que es jugaria entre el 28 i el 30 d'octubre i probablement a l'àrea olímpica. Sí, ha sigut una fase molt dura, on sobretot s'ha de destacar la nostra serietat. No? Sempre dic que som un equip jove, però la veritat és que han mostrat una maduresa per aquesta fase, per jugar amb equips complicats, sobretot amb equips que porten anys ja competint a Europa, que ells no han parat, que ells han continuat. I veus com nosaltres arribem aquí, la primera vegada per molts d'ells, i veus com han competit els 3 partits, però la veritat és que molt content. La gent de l'esport ja sap, no?, el que costa anar en una competició europea, i si tens la sort de tindre la casa, doncs, ostres, sobretot doncs, que aprofitar que tota la gent de Terrassa doncs, vingui i segueixi el waterpolo. El Natació Terrassa era la nota positiva d'aquest cap de setmana. La negativa, la nova derrota del Terrassa Futbol Club a la tercera divisió. És la tercera derrota consecutiva. Va ser a casa de l'Olot, 3-2, i això que la Terrassa sempre va anar per davant del marcador. Aquesta nova derrota fa que s'agreugi la crisi i perilla la situació a la banqueta de l'equip agarenc. El Terrassa ha encadenat la tercera derrota consecutiva. Ha estat al camp del segon, l'Olot, per 3-2, en una setmana per oblidar. Els de Toni Rodríguez han punxat contra els equips que lluiten per l'ascens, Peralada, Vilafranca i Olot, i ja són 5 els partits que porten sense guanyar. Aquesta dinàmica els condemna a l'11è lloc. I això que el Terrassa ha començat bé, tot i no tenir el control del partit, ha estat molt més efectiu en atac. Raillo, en el minut 21, ha enviat al fons de la xarxa una bona centrada de Belillas. L'Olot, però, només ha tardat 10 minuts en empatar. Ortega atura en primera instància un cop de cap de Sergio, però el davanter local acaba marcant de rebot en un xut d'Héctor. Els agarencs, però, han reaccionat bé i Raúl Torres ha superat Guinart en la següent jugada amb un xut molt ajustat al pal des de fora de l'àrea. Era la segona rematada dels de Rodríguez entre els 3 pals. Amb l'1-2 s'ha arribat al descans. A la segona meitat l'Olot ha anat a per totes, ha arraconat el Terrassa i ha tret tot el seu potencial ofensiu davant d'un rival que ha tingut alguna opció al contracop. La falta de punteria i Ortega han evitat l'empat, però aquest ha acabat arribant en el minut 76 mitjançant Dembe. L'Olot culminaria la remuntada 5 minuts més tard amb un gran xut de Sergio que s'ha colat per tot l'escaire i el que Ortega no ha pogut fer res. Joan Grassa ha tingut la darrera ocasió per almenys sumar un punt, però ha rematat desviat.
una situació delicada que podria posar en perill la continuïtat del tècnic agarenc. El futur no depèn de mi, el meu futur depèn d'altres persones. O sigui, jo estic amb forces, l'hem demostrat avui amb la primera part que s'ha fet i amb les ganes que tenia l'equip. Jo forces en tinc, ara és la junta directiva la que ha de decidir si volen que continuï o no volen que continuï. O sigui, ja ho vam dir la setmana passada a la roda de premsa, això és una empresa i es demanen resultats i no els tenim. Llavors seria totalment lícit que la directiva pensés que jo no sóc la persona ideal. Aquesta setmana es veurà si Toni Rodríguez arriba o no a seure's diumenge a la banqueta en el partit que enfrontarà el Terrassa contra el Manlleu a l'Estadi Olímpic. Canviem d'esport. El Polo lidera amb un ple de victòries la divisió d'honor d'hoquei sobre herba en les quatre jornades disputades fins ara. L'Atlètic és cinquè amb un punt menys després d'encaixar la primera derrota de la temporada, precisament davant l'equip de Barcelona. L'Atlètic ha encaixat la primera derrota a la Lliga de la Divisió d'Honor al perdre per 1-3 a Can Sales davant del Polo. La primera part ha estat força igualada, amb oportunitats a les dues porteries i penals córner desaprofitats. Una de les ocasions més clares ha estat aquest contraatac groc i negre que ha acabat amb una doble oportunitat de Roc Oliva i Marc Escudé. A la segona part, el Polo ha sortit més endollat i ha encarrilat el partit amb un 0-2 que ha estat massa per l'Atlètic. El primer gol, al minut 37, Àlex Casasayas centra una bola que, amb mala fortuna, Jordi Carrera desvia al fons de la seva porteria. Només dos minuts més tard, el mateix Casasayas feia el segon del Polo. L'Atlètic ha vist una escletxa de llum al minut 66 quan Santi Morera ha retallat distàncies transformant un penal córner. L'alegria terrassenca ha durat molt poc perquè immediatament després el Polo sentenciava amb un gol de l'agrenc Xavi Leonard. Creo que al final te da mucha rabia el resultado porque eso hemos dado nosotros, ¿no? Yo creo que ha habido una parte muy clara para ambos equipos, sin destacar mucho. Incluso yo creo que ha habido una fase en la primera parte que les hemos tenido bastante controlados y ellos ni siquiera han creado casi nada de peligro. Pero bueno, sabemos que tenemos estas situaciones de que nos descontrolamos en algunos minutos. Este equipo, la verdad, que bueno, lo ha hecho muy bien. En ese descontrol se han aprovechado, han metido estos dos goles. Y ha sido una lástima porque yo creo que el partido podía haber ido en otra dirección. Estoy muy satisfecho. Ganar aquí es tremendamente difícil, siempre lo he dicho. Y un resultado sobre todo de dos goles, favorece el gol a Veras también, o sea que muy bien. El Polo és líder amb un ple de victòries en les quatre jornades disputades. L'Atlètic és cinquè amb un partit menys. Per la seva banda, el Legara ha guanyat a domicili al Taburiente per 1-3 i és tercer. El club de Porto Terrassa ha perdut 0-5 contra el club de Campo i és penúltim amb tan sols un punt. En categoria femenina, el júnior és el líder de la competició, continua intractable i allarga la seva ratxa victoriosa després d'imposar-se amb claredat per 5-1 al Club Deportiu Terrassa. El conjunt de les Pedritxes només va poder plantar cara al primer quart del partit. El femení del júnior s'emporta els 3 punts després de guanyar per 5-1 davant el Club Deportiu Terrassa a la quarta jornada de la divisió d'honor d'hoquei herba. El conjunt agarenc ha plantat cara en el primer quart, no deixant jugar a un júnior que semblava no tenir un matí inspirat. Però en el segon quart, la situació ha canviat amb el gol d'estroc de Berta Queralt, que ha donat tranquil·litat a les noies de Joan Vidal. En el tercer quart, el maig s'ha decantat definitivament per al júnior amb un gol de nou de Berta Queralt i un altre d'Anna Gil, que ha sentenciat el partit. En el darrer període, Mariona Serraïma ha notat dos gols per tancar una golejada que han maquillat les agarenques amb el test complet i un gol de penal córner de Clara Icart. No és dels grans partits que hem jugat a nivell de joc, sobretot amb la bola, però ha estat un partit molt, molt ben competit i jugat de manera molt, molt intel·ligent per les jugadores. Una molt bona primera part nostra. Jo crec que la primera part que hem fet ha sigut molt bona. I arrel d'aquí, aquest equip, a la que et fa el segon gol, són molt potents. La setmana que ve, les santcoatenques, que són líders empatades a punts amb la Complutense, tornen a jugar com a locals i ho fan davant el Club de Campo, tercer classificat. No deixem l'hoquei perquè s'ha fet la presentació oficial de la temporada de l'hoquei terrassenc al Centre Cultural. Una gala organitzada per Hockey per Terrassa va reunir aquest divendres els 10 equips que juguen en les dues primeres categories a nivell estatal, tant masculines com femenines, i les 3 que ho fan a la Lliga BBVA Hockey Plus. L'hoquei agarenc es va vestir de gala divendres en la presentació de la temporada que es va fer al Centre Cultural. Hi van participar 13 equips de la ciutat. Els 10 que juguen en les dues primeres categories a nivell estatal, tant masculines com femenines, i els 3 que ho fan en la recent creada Lliga BBVA Hockey Plus per a persones amb discapacitat intel·lectual, FUPAR, LEURA i PRODIS.
Durant l'acte van anar desfilant els equips amb els jugadors i jugadores vestits amb les respectives equipacions. La gala ha estat organitzada per Hockey per Terrassa. Creiem que és important, amb la línia del que venim fent, doncs, de voler apropar el hockey a la ciutat de Terrassa, un lloc fantàstic, estem aquí a tocar al centre de la ciutat i, bueno, de moment estem contents perquè veiem que ha tingut una molt bona resposta. A banda de presentar els equips terrassencs que jugaran a les màximes competicions, també es va homenatjar als esportistes i tècnics que van participar als Jocs Olímpics de Barcelona, ara farà 25 anys. Imaginem una Terrassa sense el hockey, una Terrassa sense els clubs, sense les competicions nacionals i internacionals, sense la presència de tants terrassencs i terrassenques als Jocs Olímpics a ciutats d'arreu del món. Una Terrassa sense els Jocs del 92, sense la subseu olímpica de hockey. Tot això és evident que costa d'imaginar. Trobaríem una ciutat buida, ens faltaria una part essencial de la nostra història i de la nostra identitat. La gala ha tingut també un objectiu solidari. Part de la recaptació obtinguda es donarà a les associacions Terrassa Hockey Solidari i Petits Detalls. I ara parlem d'hoquei sobre patins. Debut en victòria de l'esfèric femení a l'Hockey Lliga. Ha estat a la pista del Lagunes de Madrid pel resultat 1-2. Per la seva banda, el patí Hockey Club Sant Cugat s'estrenava a la competició amb derrota davant el Manlleu. Això sí, deixant bones sensacions. El patí Hockey Club Sant Cugat femení cau al PAF 2 de la Rambla del Celler davant el Manlleu per 2-4. Tot i la superioritat inicial del Manlleu, al minut 12 Esther Ferrer ha certificat el bon moment de les de Sant Cugat amb un gran gol. L'avantatge els hi ha durat poc perquè el Manlleu ha empatat per arribar amb l'1-1 al descans, gol obra de Gemma Soler. A la represa Esther Ferrer ha marcat de nou i Sílvia Jurado ha estat l'encarregada de posar les taules en el marcador. Després del gol, l'anada i tornada s'ha apoderat del maig i ha estat finalment Laura Barcons qui avançava el Manlleu. A falta de 40 segons per al final, Elisabet Gurri marcava el quart en un contraatac que engreixava el marcador a favor del Manlleu. Hem entrenat bé, hem fet una pretemporada molt bona, portem molt bona dinàmica, no és la nostra lliga, nosaltres no teníem res a perdre, són ells els que han d'estar dalt, nosaltres són 3 punts o un punt que haguéssim pogut aconseguir, que molt benvingut seria, però sabia que competiríem. La setmana que ve, el patí Hockey Club Sant Cugat visita la pista del Cerdanyola. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la segona edició de la Festa i Tas del concurs de ratafia de Terrassa. Diferents ratafies han competit per saber quina és la millor. La Festa de la Ratafia d'enguany s'ha fet com a novetat al Passeig del Vapor Gran. El Passeig del Vapor Gran ha acollit la segona edició de la Festa i Tas del concurs de ratafia de Terrassa, organitzat per la Colla de Fadrins. Aquesta cita representa la culminació dels tallers teòrics i pràctics de ratafia que es van fer els 16, 18 i 19 de juny a l'Ateneu Terrassenc i també a l'Ateneu Candela. Durant tot el dia, aquesta beguda alcohòlica feta amb herbes ha estat la gran protagonista. De fet, algunes d'elles han competit per saber quina era la millor. Però què es té en compte a l'hora de valorar una ratafia? En primer lloc, es mira l'aspecte. Que sigui neta, que sigui transparent. Una ratafia ha de tenir moltes coses i no se n'ha de notar cap. S'ha de buscar l'equilibri, s'ha de buscar el conjunt. A vegades en aquests concursos tastes un licor i dius quin licor de menta més bo o quin licor de cafè més bo, però no és una ratafia. La ratafia ha de tenir les nous i les altres plantes, però han d'estar molt ben conjuntades, molt ben integrades. Durant tot el dia s'ha pogut fer tast de ratafia. Els més petits també han tingut el seu espai amb una zona de jocs tradicionals catalans. Precisament per això, per començar bé la jornada, res com un bon esmorzar de pa amb tomàquet amb anxoves com el que s'ha fet a les 10 del matí. Des de l'organització volen destacar el valor personal que pot arribar a tenir la ratafia. És això, un producte que fas tu mateix. I això és molt important, fer un producte tu mateix. Li pots donar el teu gust. A més, té una màgia i una alquímia. Això té una mica la mística de curar cossos i esperits. La jornada ha acabat amb un dinar popular amb tots els assistents. Els Minyons de Terrassa han descarregat el pilar de 8 en folre i manilles. Ha estat a Sants en una de les millors participacions de l'any de la Colla Malva, en la que ha estat també la seva darrera actuació abans de marxar a fer castells a Singapur. Abans d'aquest llarg viatge han pogut assajar a la plaça Vella. Les proves han atret les mirades de molts ciutadans. Els Minyons de Terrassa assagen a la plaça Vella abans de viatjar a la Fira Turística Internacional de Singapur i d'afrontar la Diada de Sant Narcís a Girona el 30 d'octubre.
Evidentment, les proves dels Malves han atret les mirades de moltes persones, tot i que no portar les seves camises ha fet confondre més d'un curiós que ha preguntat de quina colla castellera es tractava. L'assaig de dissabte és 4 dies abans de la primera actuació a la Setmana Catalana de Singapur, el 19 d'octubre. L'endemà faran dues actuacions més i el 21 repetiran amb una doble diada. Des de Minyons s'espera veure com tornen les 200 persones que viatgen a Àsia per analitzar quins castells podran portar a la Diada de Sant Narcís. A Girona no sé què hi podrem veure encara, està molt lluny, però bueno, les intencions inicials serien portar-hi el 3 de 10, si tot va bé, el 5 de 9, el 2 de 9, i veurem si estem treballant algun altre castell, a veure si som a temps d'arribar-hi o no. La veritat és que estem encara una mica lluny, també a veure com arriba tothom de Singapur i com van sobretot els ajos de l'última setmana. Precisament a la Diada de Sant Narcís competiran amb els Marrecs de Salt i els Capgrossos de Mataró. L'espectacle Art ha inaugurat una nova edició del Festival Nacional de Poesia de Sant Cugat que vol agrupar totes les parles de la llengua catalana. Tot i que el festival es vertebra enguany al voltant de la fotografia, la personalitat de Ramon Llull hi estarà molt present al celebrar-se el 7è centenari de la seva mort. L'espectacle Art ha inaugurat aquest diumenge la 16a edició del Festival Nacional de Poesia Sant Cugat i ha traslladat el Teatre Auditori 7 segles enrere per reviure el mètode amb el qual Ramon Llull convertia els infidels al cristianisme. Hem agafat l'època ternària, on tots són múltiples de tres, i per tant nosaltres hem escollit tres disciplines artístiques, música, moviment i paraula. També hem decidit que això juntament de l'escenari es barregin les tres d'aquestes activitats artístiques a través d'un text que va escriure el mateix Llull, que es diu Vida coetània. La funció ha donat el tret de sortida a una setmana de poesia a la ciutat que vol agrupar totes les parles de la llengua catalana. Uneix tota la dimensió de parla catalana de la nostra nació. Fer-ho durant 15 anys consecutius, enguany el 16è, havent sabut convocar més de 245 poetes, havent aconseguit que enguany hi hagi més de 60 propostes de registres tan diferents i, en definitiva, de llenguatges tan diferents, crec que ens ha de reconfortar a tots. El certamen poètic s'allargarà fins al proper diumenge i portarà a la ciutat noms com Biel Mesquida, Pere Gim Ferrer, Cesc Freixes i Joan Dausà, entre molts altres. El cantautor nord-americà Rufus Wainwright ha portat al Teatre Auditori de Sant Cugat l'espectacle Solo Show, que recull en format acústic els èxits de la seva carrera i del seu últim treball titulat Sonets. El concert, amb entrades exaurides des de feia un mes, forma part de la temporada alta. Rufus Wainwright ha omplert el Teatre Auditori aquest dissabte en el seu primer concert a Sant Cugat. El cantautor nord-americà ha intercalat el piano i la guitarra en un concert acústic on ha repassat els seus temes més coneguts i que ha arrencat amb cant dels a capella. Més tard, i enmig d'anècdotes, ha interpretat cançons com California, Jericho, Grey Gardens, One o Guy Messia, una peça que va dur molta polèmica al Vaticà per la seva càrrega homosexual i religiosa. Durant el concert, però, no ha tocat l'Aleluia de Leonard Cohen, la versió que va fer per a la primera entrega de la pel·lícula Shrek. Wainwright ha explicat que no la pensa tornar a tocar fins que Donald Trump perdi les eleccions. De fet, el cantautor, que és conegut per fer concerts amb una forta càrrega política, ha manifestat el seu suport a Hillary Clinton diverses vegades. Doncs ho deixem aquí. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Acomidem l'informatiu al dia. Que vagi bé. Bona tarda.